avui el que estem anunciant és que fa dies que hem recuperat 7 habitatges en aquest bloc, hem reallotjat a 6 adults amb 6 menors en edat escolar que l'Ajuntament de Barcelona, per la seva burocràcia, havia donat l'esquena. Es injusto, yo pienso que es injusto, que nunca pensé llegar a esta situación, pero te empujan a hacerlo en la cabeza bien alta, porque no voy a la calle con dos niños, lo siento. Si era sola, sí, pero con dos niños no puede ser.